Els noms. De vegades el destí es burleta i encaixa les peces per pur plaer. Com si no, seria possible que hi hagués una biela ganxo que pesqués amb un ganxo el Martí Foradat, que havia mort foradat per una bala, o que el Mingo Cadena fos ciclista i l'acollís en Quim Generós quan va tornar espellifat de la guerra. Juguesques de l'atzar. La darrera, en aquest teatret que hem anat fent amb l'ajuda del mestre de Tom Bou, és en Bonifaci Oliva, a la ratlla dels 40, gras i malafaitat, que treu el cap ara per a baixar el teló. El 23 de febrer de 1981, a quarts de 7, el Bonifaci tenia la ràdio engegada mentre esperava l'hora de plegar, quan va sentir la notícia i va sortir esperitat cap al serrallo, esvalotant el galliner al seu pas al crit. ¡Mama la guerra! La mare de Marcel, quan li arribà la nova, anà a la llibreria a buscar el fill. L'obligà a tancar la botiga i se l'endugué a casa, a baixar les persianes i es posà a resar el rosari. 2 dies després, quan desparà la taula, després de dinar, s'assegué al costat del Marcel. Potser sí que s'ha acabat la guerra. Ara. Què volies saber, fill?